Bon dia a tothom. A veure, abans que res, qüestions d'ordre. Anem com fatal de temps. Jo intentaré ser el més, com a mínim, més que ràpida, doncs concisa i no enrotllar-me molt. Farem, quan acabi, farem un torn de preguntes, però la idea seria màxim 4 o 5 preguntes i sobretot us demanaria que fossin preguntes curtes. En qualsevol cas, a la Direcció General tenim un correu electrònic corporatiu que el trobareu al final de la presentació, a l'adreça de correu, i si qualsevol consulta que tingueu, doncs ens envieu un correu o demaneu o truqueu per telèfon i en la mesura en què puguem sempre us atendrem i us donarem la resposta que considerem. El PowerPoint està penjat, no sé si el teniu o no, perquè no sé si el vaig enviar aquesta vegada primer, i doncs sense més preàmbuls començarem. A veure, aquesta ponència és una mica de tot, parlarem de contractació estratègica, parlarem de solvència, de criteris de valoració i de condicions d'execució, amb un paquet. Començarem doncs per la contractació estratègica, que també ens servirà per parlar d'altres coses que van vinculades en aquest tema. La contractació estratègica és el que abans o fins ara en dèiem en clàusules socials, contractació responsable, clàusules ambientals, etc. De què parlem quan parlem de contractació estratègica? Estem parlant de una utilització de la contractació com una forma de fer polítiques públiques. És a dir, penseu que la contractació es mou entre el 18 i el 20% del producte interior brut de la majoria d'estats de la Unió Europea. Penseu que, per exemple, la Generalitat de Catalunya correspon a un 40% del seu pressupost, aproximadament. Per tant, la contractació ha deixat de ser una mera prestació de béns i serveis i s'ha convertit, ja no... Alguns autors ja diuen que ja no en una forma de fer polítiques públiques, sinó en una política pública pròpiament dita. I de què estem parlant? Doncs de que tots aquests diners públics que es gasten per prestar serveis serveixin per alguna cosa més que per comprar taules i cadires. Més si tenim en compte que estem parlant d'una forma de prestació de serveis públics. És a dir, que un sistema d'externalització de serveis cada cop més majoritari fa que moltíssims serveis públics que es presten directament a la població es facin mitjançant la contractació amb una empresa. Això què comporta? Que el nivell de responsabilitat, és a dir, el nivell d'exigència des del punt de vista de política pública sigui també molt més alt, no només per la despesa que representa, sinó també per el que estem fent amb aquests diners. És per això que tant la directiva, que en el seu moment la directiva ho va començar a veure clar i ja ho plantejava en una de les primeres consideracions, tenint en compte que en les directives les consideracions són un punt important en el sentit que informen l'articulat de la directiva. I aquest és el testimoni que agafa la nova llei de contractes, perquè ja en l'article 1, a l'apartat 3, estableix que la contractació estratègica és una de les finalitats de la contractació. I aquí el veieu en l'article, diu clarament que en tota contractació pública s'incorporaran de manera transversal i preceptiva criteris socials i ambientals, sempre que guardi relació amb l'objecte del contracte, en la convicció de que la seva inclusió proporciona una millor relació qualitat-preu, per tant, aquí un canvi important que ja veurem quan parlem dels criteris de valoració, en la prestació contractual, així com una major i millor eficiència en la utilització dels fons públics. Igualment, es facilitarà l'accés a la contractació pública de les petites i mitjanes empreses, així com de les empreses d'economia social. Això és important perquè penseu que clarament i en contra del que podríem dir un principi no discriminatori de licitació o en contra d'uns principis de concurrència o igualtat, la llei, com fa la directiva, estableix com a finalitat de la contractació la facilitar l'accés a una tipologia determinada d'empreses, que són les PIME i les empreses d'economia social. Concepte una mica més complex d'entendre. En qualsevol cas,
Tingueu en compte això. Per tant, qualsevol mesura que afavoreixi les pimes s'ha d'interpretar com una mesura feta expressament per això que no trenca cap dels altres principis, perquè està pensada expressament. El que he fet és intentar agafar totes les mesures de la llei de contractes que parlen de temes de contractació estratègica i les he repartit en quatre temes perquè, com ja sabeu, els que heu tingut la fortuna o la desgràcia d'haver començat i fins i tot acabat de llegir la llei de contractes, sabeu que és una llei de 247 articles amb no sé quantes disposicions addicionals, finals, transitòries, derogatòries i que, esclar, vull dir, entendre allò, doncs, bueno, maco no és. Per tant, el que intentem, i estem intentant des de la Direcció General, perquè és la nostra feina, és, doncs, com a mínim, posar-hi una miqueta d'ordre. Amb l'èxit doncs, que a vegades és millor i a vegades és pitjor. Aquesta divisió que faríem de contractació estratègica jo l'he fet amb el que seria tot el que fa referència als contractes reservats, totes les mesures que podem considerar de foment de les petites i mitjanes empreses, el que anomenem o anomeno mesures de responsabilitat social, que serien les mesures de caràcter ambiental, les de caràcter social i les de caràcter laboral, i un pack de mesures relatives a la innovació, que també és un dels principis que estableix la normativa, tant la directiva com la llei, a una de les finalitats de la contractació pública i que entenem que també forma part d'aquest concepte de contractació estratègica, és a dir, de política pública vinculada a la contractació. Comencem doncs per la novetat en els contractes reservats. Els contractes reservats, com ja sabeu, són aquella previsió que ja feia el text refós per la qual es poden reservar licitacions a una determinada tipologia d'entitats o empreses que el que fan és insertar socialment col·lectius desafavorits o amb risc d'exclusió, els anomenats centres especials de treball o empreses d'inserció. El que ja deia el text refós, en base a la directiva, era que s'ha de reservar un percentatge o un volum determinat de la contractació de les administracions públiques a aquest tipus d'entitats. La diferència fonamental que trobem en la nova llei és poca. Evidentment està en una disposició addicional quarta i en una final catorzena, doncs perquè no ens avorrim. I el que diu bàsicament és que es fa per un nou tipus d'entitat. Es crea un nou tipus d'entitat modificant la normativa específica sobre centres especials de treball, que són els centres especials de treball d'iniciativa social. Per què prenem aquesta mesura? Què és important d'aquí? Doncs el problema que tenien els centres especials de treball és que podien ser una part d'una empresa que anomenaríem normal, per dir-ho d'alguna manera, i que què comportava? Que en el moment en què es va veure que es reservaven aquests contractes a determinats tipus d'empreses, doncs les grans empreses van crear aquests aparts, per entendre'ns, que el que feien era doncs, inserir un percentatge X de persones amb risc d'exclusió. Quin problema hi havia amb això? Doncs que les entitats que veritablement es dedicaven a això, que reinvertien els seus beneficis en això, perdien el privilegi que significava l'existència d'aquesta reserva. Per aquest motiu, el que fa la llei de contractes, modificant la normativa de centres especials de treball, és obligar a que aquestes empreses estiguin participades en més d'un 50% per entitats sense ànim de lucre o que tinguin reconegut el seu caràcter social. La pregunta és, com ho sabem això? Doncs ho sabrem, perquè encara no ho tenim, però estem a punt de penjar-ho properament. La Direcció General de, sembla que es diu, d'Empreses Socials i Cooperatives, que depèn del Departament de Treball, Afers Socials i Família, està a punt de treure un llistat o un registre de quines són les empreses que a data d'avui compleixen aquests requisits. Aquesta llista nosaltres la penjarem a la pàgina web de la Direcció General perquè així, quan s'hagin de fer els contractes reservats, sapigueu quines empreses són les que veritablement compleixen aquest requisit. L'altra novetat és que no es pot exigir garantia definitiva, que bàsicament és un altre avantatge que s'atorga per poder fer aquests contractes reservats. Tingueu en compte que la llei de l'Estat parla d'un 7% del pressupost a assolir i fins a un 10% a assolir en 4 anys.
Nosaltres a la Generalitat, amb grans esforços i grans bronques per part de les unitats, a les quals perseguim incansablement, hem arribat a un 1%. Molt, molt bé no ens està sortint, però bueno. Tampoc és que l'Estat hagi arribat al 7, eh? Ells ho posen a la llei i es queden tan contents, però no han arribat amb sa vida. Ho dic perquè tampoc ara aquí ens tirem coses al cap. Però tingueu en compte això, és a dir, que els vostres ajuntaments han d'aprovar anualment un volum o un percentatge determinat de contractes que s'han de reservar a centres especials de treball o a empreses d'inserció. D'acord? Anem per les primeres mesures que considerem de foment de petites i mitjanes empreses. La llei regula de forma diferent la subcontractació amb la idea de especialitzar la subcontractació i de que les administracions puguem tenir un major control en relació amb els subcontractistes. El principi pel qual el subcontractista era una cosa que a nosaltres no ens interessava gens i nosaltres ja ens espavilàvem amb el contractista i si el subcontractista tenia problemes doncs s'arreglava amb el contractista, comença a baixar d'intensitat. No és que hi hagi una relació directa, perquè no hi és, però sí que baixa d'intensitat. I a més el que intenta la, norma, la llei és, en benefici d'aquestes petites i mitjanes empreses, normalment subcontractistes de grans empreses, és que no hi hagin sistemes pels quals la gran empresa, un cop és adjudicatària del contracte, subhasta els subcontractes, i això vull dir, és així, és a dir, no m'ho invento, reuneix a tots els subcontractistes i subhasta els subcontractes a veure qui li fa el preu més baix. Això havia estat una reivindicació de les pimes durant molt temps i la llei jo crec que fa alguna cosa en aquest sentit, per una banda, perquè el percentatge, la subcontractació ja no es pot limitar o no limitar percentualment, sinó que s'ha de limitar per tipologia d'activitats. En obres, serveis i subministraments per instal·lació, és a dir, allà on hi havia, on hi ha aquesta subcontractació especialitzada. I s'ha d'establir expressament al plec, és a dir, en el plec hem de dir, per exemple, doncs que aquesta part del contracte, doncs no ho sé, dins d'un contracte doncs, de manteniment, doncs el manteniment de l'electricitat l'haurà de fer l'empresa contractista i no la podrà fer la subcontractista. Hem d'identificar dins dels plecs què és el que, quina part, no quin percentatge, sinó quina part específica d'activitat exigirem que no es subcontracti, d'acord? I no tant amb un sistema percentual. A banda d'això, hi ha una sèrie d'obligacions de comunicació per part del contractista en fase de licitació, per part del licitador, perdoneu, en fase de licitació, que són la part del contracte a subcontractar i les dades del subcontractista. Podem exigir en el plec que en la seva proposició el subcontractista ens digui, i el contractista, el licitador, perdó, ens digui en la seva en l'oferta amb qui subcontractarà i què subcontractarà. Això ens dona una facilitat de control, no només per assegurar-nos que el subcontractista reuneix els mateixos requisits, sinó també per garantir que aquesta subcontractació està més controlada i no funciona a base de qui li fa l'oferta més barata. Finalment, en el plec podem establir penalitats o fins i tot la resolució del contracte si el contractista incompleix les condicions de la subcontractació. Un altre nivell alt de protecció de les PIME. La part ja més clara de la subcontractació que serveix per fomentar també aquesta licitació a les PIME és, per una banda, la possibilitat de comprovar el pagament als subcontractistes i l'obligació de comprovar aquest pagament en les obres i els serveis de més de 5 milions d'euros i on hi hagi més d'un 30% subcontractat. En aquests casos tenim l'obligació com a òrgan de contractació de comprovar el pagament als subcontractistes. Els subcontractistes no poden renunciar als drets de cobrament i a la resta que estableix la llei, per tant, també és una garantia més, i finalment la garantia bingo, que és aquella que agrada tant a l'ESPIME, però que està
ara no sabria dir on, però jo crec que està en una transitòria o una final ja ben amagadeta perquè no la trobem, que diu que els plecs poden preveure el pagament directe als subcontractistes. Això quan no dius a tresoreria o a l'interventor, doncs bueno, li agafa com un algú, li has de donar un perdó, tranquil, no, tranquil que no ho posaré, eh? Però sapigueu que això es pot fer. I com ho farem? La màquina no m'ho permet, canviar la màquina. Bueno, és igual. En qualsevol cas, ja ho han posat allà en un racó perquè tampoc ens fem masses il·lusions i jo això a la trobada que fem amb les pimes els hi vaig dir, dic, no us feu il·lusions, eh? O sigui que ho hem de posar els plecs expressament i les coses van com van. Però en qualsevol cas, és una possibilitat que penseu que a França es dona per feta, és a dir, es fa sempre i es posa i els subcontractistes poden cobrar directament en casos en què, doncs, bueno, que s'està tal com s'ho estableixin els plecs. Finalment, hi ha l'altre tema estrella en relació a les PIME, que és la divisió del contracte en lots. En aquest cas, primer de tot, jo no sé si fa molts anys que us dediqueu a la contractació, jo sí, i jo recordo que abans que existessin els mitjans electrònics, el sistema de contractació amb lots era una meravella, perquè feies un únic expedient i aconseguies doncs, fer mitja dotzena de contractes amb una única tramitació, amb una única licitació, amb el temps que això t'estalviava. Per motius que tampoc entrarem a valorar, doncs ara la majoria de mitjans informàtics ho compliquen una miqueta més. Però en qualsevol cas, els lots no estan pensats perquè nosaltres fem la feina més fàcil ni més còmodament, sinó estan pensats per afavorir les PIME. I per tant, no val com a excusa dir és que és més complicat fer un lots i per tant no l'utilitzo, perquè aquesta no és la motivació dels lots. El decret llei 3/2016 ja preveia a l'obligació de licitar amb lots, establint que la licitació amb lots era la forma ordinària de licitació i que qualsevol licitació que no fos amb lots calia emetre un informe justificatiu i aquest informe justificatiu ha de constar en els plecs i s'ha de publicar. No s'ha de publicar l'extracte, eh? Ha d'incloure's en els plecs. La llei 9 jo crec que baixa una mica la intensitat, tant la que diu la directiva com la que diu el decret llei, que segueix vigent en aquest aspecte, per tant, tinguem-ho en compte, que diu que, d'entrada, diu que els contractes s'han de lotitzar sempre que l'objecte o naturalesa del contracte ho permeti. Aquí ja comencem a grinyolar una mica, perquè, és clar, el concepte de la naturalesa de l'objecte ho permeti, home, doncs no ho sé, a veure... Però és que ve un altre que diu que es restringeixi injustificadament la competència. Aquest té un avantatge en el sentit de que, diguem, és una mica més concret perquè per poder justificar que no l'utilitzes perquè restringeix la competència de forma injustificada, cal demanar informe, en el nostre cas, en el cas de Catalunya, a l'Autoritat Catalana de la Competència, que probablement us diran que sí que restringeix la competència, perquè diguem, aquesta és la seva feina. Però en qualsevol cas, com a mínim, caldrà demanar informe. I finalment, la que m'agrada molt, que és que quan es dificulti tècnicament la correcta execució, i aquí ja, doncs, com podeu comprendre, podem explicar qualsevol cosa. Procureu, penseu en que la finalitat és el foment de les petites i mitjanes empreses. A les concessions d'obra no cal no justificar lots i sempre existeix la possibilitat de limitar els lots a adjudicar o a presentar-se. Aquesta és una qüestió important. Per què? Perquè el que no té cap sentit és que lotitzem un contracte i després li adjudiquem els 10 lots a la mateixa empresa. Com podeu comprendre, hem perdut el temps. Per tant, el que és important és que quan es lotitzi, no ho lotitzem a la brava, sinó que primer analitzem la situació del mercat, és a dir, quantes empreses hi han, quantes empreses competeixen entre elles, quin tipus de lots estem fent, si estem fent lots territorials, si estem fent lots per tipologia, és a dir, evidentment, si fem lots de llençols per un hospital i xeringues, és evident que aquí no cal limitar res, perquè el que fa xeringues no fa llençols, per tant, no cal que estableixis una limitació a presentar-se perquè ja està autolimitat per la tipologia de lots. Ara, si fas lots territorials, sí que és important que la lotitzi, et plantegis que la mateixa empresa no pot guanyar tots els lots. Això ho pots fer de dues maneres, limitant la possibilitat de presentar-se o limitant a l'empresa la possibilitat de que sigui adjudicatari. Què passa? Quin és millor? A veure, depèn de les circumstàncies dels contractes.
Sempre és millor aquella que controles tu. Per tant, si tu d'entrada ja decideixes quants lots pot tenir, perquè pot ser quants lots o un import màxim, o el 3, el 4 i el 5, el 2 i el 8. És a dir, la fórmula que faci servir dependrà de com ho tinguis muntat. En qualsevol cas, heu de tenir en compte això, és a dir, que no, que el fet de que s'hagi de lotitzar no és allò pim-pam, sinó que hem de valorar quina és la situació del mercat per no arriscar-nos o adjudicar tots els lots a la mateixa empresa, o a crear col·lusió entre empreses, o que se't quedi un lot desert, perquè si en fas un de pocs diners i un altre de molts, o una diferència petita entre un i l'altre, pot comportar que, hi hagi, que et quedi un lot sense presentar. Per tant, tot això és el que s'ha de tenir en compte a l'hora de lotitzar. Com a cunya publicitària us diré que la Direcció General de Contractació, jo em vaig posant, La direcció, no em donen res més, vull dir, jo obro el mateix, però bueno, és aquella cosa, els hi tens carinyo, els teus informes. Aleshores, la Direcció General de Contractació ha fet una directriu en matèria de lots en contractes d'obres, on s'estableixen una mica uns principis i uns criteris de com lotitzar en contractes d'obres i com hem justificat la no lotització o en quins casos es considera suficientment justificada la no lotització. Anem per les mesures típicament de contractació estratègica, que són les de responsabilitat social, que serien les ambientals, socials o laborals. D'entrada, les podríem agrupar en aquelles mesures que estan col·locades en el, què en diríem, el concepte de contracte. És a dir, abans de contractar, abans d'executar el contracte, abans de posar-hi cap clàusula ni de fer cap plec, hem de tenir en compte una sèrie de coses. La primera, la finalitat social de la contractació, que ja hem dit que estava a l'apartat, a l'article 1, apartat 3. L'article 28.2, que estableix com a principi que les administracions han de valorar la incorporació de clàusules de responsabilitat social com a aspectes positius en els procediments de contractació. És a dir, quan tu justifiquis, fas l'informe de necessitat, doncs la inclusió de clàusules de responsabilitat social s'ha d'incloure com un valor positiu en la qualitat dels contractes. I finalment, l'article 35, que el que et diu és que cal definir l'objecte del contracte tenint en compte les consideracions socials, ambientals i d'innovació. És a dir, quan tu també en l'informe de necessitat expliques què estàs fent amb aquest contracte, també has o pots explicar quina és la finalitat pública més enllà de la pròpia prestació del bé o del servei que pretens assolir amb aquella lícita, amb aquell contracte. Aquest seria el primer paquet, una mica, diguem-ne, teòric o conceptual d'inclusió de clàusules de responsabilitat social o de mesures de responsabilitat social. Els altres tres apartats on parlem, on incorporem mesures de responsabilitat social o podem incorporar són com a requisits de solvència, com a criteris de valoració, com a condicions d'execució. Aniré només a parlar-vos d'una mica de criteris i de condicions especials d'execució perquè tant de solvència com també de criteris de valoració en parlem una mica més endavant. Per tant, tampoc incideixo tant en aquest apartat. Com a requisits de solvència, ara he pujat el volum, no sé quin volum. Com a requisits de solvència, com a criteris de valoració, només dir-vos d'entrada aquest llistat de l'article 145.2 dels que et dona exemples de criteris de valoració de caràcter social, ambiental i laboral. Importantíssim, perquè per primera vegada la llei ens dona uns exemples. Això què significa? Significa que probablement ja no ens discutirem més amb els tribunals de contractació pel que fa a si aquells criteris es podien o no es podien posar. Per què? Perquè els tenim identificats com a tal. Com quins? Reducció de gasos d'efecte hivernacle, mesures d'eficiència energètica i energia renovable, manteniment o millora de recursos naturals, foment de la integració social de persones desafavorides, això pot ser un criteri d'adjudicació. Igualtat de gènere, per exemple, una major contractació de dones en determinats espais. Conciliació laboral, mesures d'estabilitat laboral. I, subratllat en vermell, amb gran enfado per part de determinades patronals de determinats sectors, millora de les condicions laborals i salarials. Podeu exigir això com a criteris d'adjudicació. ¿Vale? Ara, en aquests moments, si m'està sentint algú d'aquestes empreses, estarà molt enfadat, perquè a més això està en streaming, vés a saber si ho veuen algun dia, perquè em diuen, per què ho subratlles? Dic, doncs ho subratllo perquè fins ara teníem moltíssimes sentències de tribunals de contractació que ens deien que això no podia ser i ara la llei ens diu que sí.
Jo no tinc cap interès en que ningú cobri més o menys, és que no, no és la qüestió, però sí que tingueu en compte això. Evidentment, aquesta millora de condicions laborals i salarials no vol dir que nosaltres haguem d'exigir que una empresa pagui un determinat sou als treballadors que executen el contracte. Estem parlant de criteris de valoració, no de condicions d'execució, i tampoc podem intervenir en la, en el sistema salarial de l'empresa. Però el que sí que podem és considerar que és una millora de la qualitat del servei el fet de que aquell personal d'aquella empresa per executar aquell servei cobri més que un altre. Podem considerar que això millora la qualitat del treball d'aquella gent perquè representa que estan més contents perquè cobren més. A partir d'aquí això és relatiu, però és un criteri que podem tenir en compte. I finalment, criteris ètics o de comerç just. Aquests són els exemples que et dona la llei a l'article 145. Tornarem a parlar dels criteris de valoració més endavant. Pel que fa a les condicions especials d'execució, aquí és on la llei incideix més, jo crec, perquè poder és com un lloc molt adequat i ens dona molta... És molt objectiu per entendre'ns, no? Llavors la llei ens diu, escolteu, s'ha acabat. A partir d'ara, en tots els contractes, evidentment en els que hi hagi plec, els menors tampoc cal que ens tornem bojos, és obligatori establir com a mínim una condició d'execució de caràcter social, ambiental o laboral. Venim? I aquesta condició d'execució del contracte que nosaltres tenim obligació de posar en els plecs, una de les tres, no cal posar-les totes, podem fins i tot considerar-la una obligació essencial i per tant pot tenir efectes resolutoris o de penalitats. Tingueu en compte això, per tant, perquè tots els plecs han de tenir això. Penseu que aquí tots tenim, diguem-ne, els nostres, vull dir, tot, hi ha tot de grups d'interès. De la mateixa manera que determinades patronals, doncs no els agrada que posi determinades coses, determinades empreses del tercer sector, centres especials de treball, entitats dedicades als àmbits de responsabilitat social, es llegeixen tots els plecs que es publiquen. I si veuen que algun plec doncs no compleix, poden interposar recurs. Per tant, no és, diguem-ne, amb aquestes coses sí que s'hi fixen, hi ha coses que poder hi ha menys risc, però en aquí, lògicament, perquè cadascú té el seu àmbit d'influència, doncs heu de tenir-ho en compte. D'acord? Per tant, recordeu-vos de posar com a mínim una obligació de caràcter social, ambiental o... Finalment, perquè fa el control d'execució, els articles 201 i 211 estableixen que els òrgans de contractació han d'assegurar-se el compliment de les obligacions ambientals, socials i laborals que estableixi la normativa vigent. I els incompliments en la normativa esmentada, i ho torno a subratllar, i especialment els incompliments en matèria salarial, comportaran penalitats. Quan parlem d'incompliments en matèria salarial, volem dir empreses que no compleixin amb el que estableix el conveni. D'acord? És a dir, si detecteu empreses que no compleixen amb el que estableix el conveni, podeu establir penalitats. Com ho fem, això? Hi ha dues maneres de fer un bon control d'execució. La primera és no posar res en els plecs que sàpigues que no podràs controlar. Dius, home, m'estàs dient que em posi una i ara em dius que no la posi. Doncs sí, vale? Posen una, com a mínim, però heu de pensar en això. No té cap sentit, no té cap sentit. Primer, perquè ens hem d'assegurar el compliment. Per tant, com que ens hem d'assegurar el compliment, val més que ens l'assegurem, perquè és la nostra obligació. I després, perquè tots sabeu que allò que poses en un plec i que després no controles o no pots controlar, no serveix de res. D'acord? Per tant... Perdó. Per tant, tingueu en compte això. L'altra manera, controleu l'execució. Ja sé que aquest és el tema més recurrent i que llavors, doncs, en el torn de preguntes i com ho faig, jo només tinc 3 persones a l'Ajuntament, prou feina tinc, com ho controlo, la resolució és complicadíssima, com puc resoldre un contracte, vale, sí. Sí. A veure, la resolució és complicada, l'establiment de penalitats no tant, i els sustos funcionen. És a dir, si tu ets una empresa i saps que aquell ajuntament, aquella administració
ha posat, ha resolt dos contractes per incompliment de, doncs això, de consideracions de caire social. A la tercera ja t'ho penses. Vale? La primera costarà molt, la segona també. La tercera ja no, probablement ja no incomplirà, no, ja vigilarà molt més. Per tant, jo crec que és una combinació de totes dues coses, és a dir, no ens tornem bojos en posar clàusules socials a Mansalva si no sabem que no es poden complir, i per altra banda, tinguem doncs, aquesta valentia o risc, o assumim aquest risc de tant en tant donar una mica de canya, que dic jo, perquè això després funciona. Nosaltres ho hem comprovat a la Comissió de Subministraments de manera claríssima i pensem que, doncs, evidentment, jo sé que la Comissió de Subministraments doncs, és molt gran i té molts recursos, però es pot fer. També és veritat que no és el mateix controlar els contractes si ets el Departament de Benestar Social, que té contractes doncs, per tot arreu, que si ets un ajuntament petit, que escolta'm, pots passar tu a veure com s'estan fent les obres quan surts a esmorzar o quan te'n vas cap a casa. Per tant, vull dir, jo he tingut relació amb un poble petit i, perdoneu, tothom sap perfectament, amb un pack de jubilats, sortides a esmorzar i... No, és veritat, sortides a esmorzar i senzillament allò que t'expliquen allò al súper, quan estàs a la carn, dius, anda, que aquests que malament fan el pont, doncs amb aquest paquet ja tens uns indicis que, evidentment, això jurídicament no et serveix de gaire, però que ja pots començar a plantejar-te que poder no estan executant correctament el contracte. Aquestes, vull dir, no, però a veure, no ho sé, tots sabeu que això funciona així, és a dir, tot ho saps a la carnisseria. En el meu cas, en altres casos... Jo m'he trobat alumnes a la carnisseria, directament. Vale? En fi, anem per les mesures d'innovació. Les mesures d'innovació fan sempre una mica més de por, perquè dius, ostres, això és una cosa molt complicada. Segur que estem parlant de tecnologia. No estem parlant de tecnologia, estem parlant d'innovació. I l'innovació és molt àmplia. Què fa la llei? La llei ens dona tres opcions, per entendre'ns, o ens col·loca en tres apartats diferents les possibilitats d'innovar en matèria de contractació. La primera és un procediment específic. Un procediment específic, que és el procediment d'associació per la innovació, en el qual, procediment semblant o procediment restringit, en el qual el que es fa, doncs, bàsicament, és negociar, buscar empreses que t'aportin doncs, idees noves. És evident que fer un procediment d'associació per la innovació requereix temps, requereix planificació i requereix, òbviament, parlar d'un contracte amb una certa entitat econòmica o de prestació. Les consultes preliminars al mercat ja, diguem-ne, estem en un nivell més assequible, en el sentit de que no són un procediment específic, sinó que és una prèvia que nosaltres podem fer quan tenim dubtes de realment com han de ser o com han de ser aquells plecs, o com ha de ser la prestació, o si el mercat ens pot oferir coses que nosaltres desconeixem. Podem parlar des d'un projecte pedagògic per un centre de menors, per dir alguna cosa, fins a mobiliari urbà. És a dir, són coses, poden ser objectes radicalment diferents, però nosaltres podem pensar doncs, que si anem a fer un parc infantil, doncs, escolta'm, doncs vam anar al municipal i vam veure coses que eren com una mica diferents, o hem anat al poble del costat, o ho hem vist en un reportatge, però no sabem massa què podem aportar de més, quin valor afegir podem aportar, i sabem que, evidentment, el sector sí que ho sap. Què has de fer en aquests casos? Doncs, un sistema de consultes preliminars que, bàsicament, consisteix en que sigui obert, que sigui públic i que no afavoreixi a ningú. Això què vol dir? Doncs pots fer-ho de moltes maneres. Nosaltres hem vist exemples d'altres països del món on doncs, es donava un termini perquè deia, mira, nosaltres volem fer un parc infantil per nens de 3 a 5 anys en una zona que toca molt el sol. Vale? I doncs, presentin-nos idees. Aquestes idees presenten en públic, amb un PowerPoint, amb un evidentment mantenint els mínims secrets d'oferta, etc. Però i a partir d'aquest volum d'idees, nosaltres fem un plec. Un plec que, evidentment, no pot agafar-ne només una, sinó que agafes un bloc i amb això tu fas el teu plec concret i aquest plec el treus a licitació en la qual se't poden presentar les empreses que han participat en la consulta preliminar. Finalment, el sistema més assequible de tots i que jo crec que aquest no requereix grans, al contrari,
és establir un sistema que et permeti les variants amb l'objecte del contracte. La qual cosa què significa? Que tu has de definir l'objecte del contracte sense donar una única solució i sobretot sense ser especialment concret. És a dir, has d'anar a un sistema d'obligació de resultat i no de fer. Tu vols un programa que gestioni expedients de contractació. I afegeixes alguna cosa més, perquè amb això... Però a partir d'aquí, doncs, les empreses et poden dir, mira, jo te'l puc fer que tingui més seguretat però menys, accessibilitat i té aquest preu, però te'n puc fer un altre per una mica més o per una mica menys que té aquests altres avantatges. Des d'aquí fins a el que sigui, és a dir, estem parlant de tipologia de contractes on el que a tu t'interessa és un resultat i no coneixes suficientment el tema o la matèria com per saber si el gramatge del paper ha de ser de 2 o de 3 o si la fusta de la taula ha de ser de pi o de roure. Tu l'únic que vols és una taula que sigui pràctica per treballar-hi i que sigui resistent, per dir alguna cosa. Aquests serien els tres apartats on podem incorporar mesures d'innovació des de, diguem-ne, la més complexa, que seria mitjançant un procediment específic, fins a la més senzilla, que seria la de, el que en diem nosaltres, adaptar els... permeabilitzar, oi? Això, permeabilitzar els plecs a la innovació. Li hem donat una paraula innovadora perquè així sempre... Anem cap a la capacitat i la solvència. Ni idea de com vaig de temps. Fatal, as usual. Vale. En fi, com sempre. Bueno, capacitat i solvència. Primer, bueno, aquí, bàsicament, tenir en compte que es permet que s'obre una petita escletxa a la possibilitat de valorar o de tenir en compte la responsabilitat social dels licitadors, de l'organització empresarial, del destí dels beneficis, del sistema de finançament, sempre quan ho estableix una norma. Amb aquí el que complim és, per exemple, si tenim una norma, la normativa sobre igualtat de gènere, que ens diu que totes les empreses han de tenir un programa de conciliació laboral, em sembla que és, o de conciliació o de no discriminació, doncs, com que, i que no es podran ser contractistes les empreses que no tinguin això, doncs nosaltres tenim aquesta norma que ens recolza i per tant podem exigir als licitadors que ens acreditin que compleixin aquesta tipologia de normes sectorials. Allò de les UT, ja l'article, tampoc cal que li donem més voltes, i finalment es permet la participació a les empreses que hagin assessorat o preparat les prescripcions tècniques, sempre que s'acrediti i es justifiqui que no es falseja la competència. Evidentment, això està pensat per quan fas consultes preliminars, bàsicament, que participen en la... No parlaré del 10, tot i que jo volia parlar-ne bé. Feu servir el 10 de la Secretaria de la Junta i no feu el que fa l'Ajuntament de Barcelona, perdoneu, si n'hi ha algun, però de veritat que va molt millor. Està en català, s'entén, bueno, tampoc és... Vull dir, és el que és, perquè el 10 fàcil no és... Però penseu una cosa, el 10 té una funció claríssima. No demanem documentació, acreditació de res en fase de licitació. Representa que estem a Europa, representa que no mentim. Per tant, vale? Per tant, si jo em presento una licitació i omplo un document on dic que tinc aquest volum de negoci, després no m'he pogut equivocar amb un zero. Vale? Ai, allà em posava 300.000, volia dir 30.000, vale? Puc canviar? No. Per tant, sobretot, important, què crec jo o què creiem que és important del DEUC? El que és important del DEUC és que quan el proposat adjudicatari no acrediti alguna de les coses, alguna de les declaracions que ha fet en el DEUC, exclòs. T'ho diu la llei, ho pots fer i ho has de fer, perquè tornem a lo mateix, la segona vegada no s'equivocarà. El 10 que és un document molt complex, però té un avantatge, que tothom sap el que hi posa. Quan fèiem aquells escrits de declaro que compleixo tot, quan et fan fer una llista dels contractes que has fet, no pots oblidar-te'n ni equivocar-te. Per tant, tingueu en compte això, que el 10 té aquest, i té l'objectiu de no carregar a les empreses en presentacions 1.000.
aquí us dic una llista de què podem demanar en fase de licitador als licitadors i què podem demanar al proposat adjudicatari. Jo ja estic... Integració de la solvència en mitjans externs. Hi ha un major control de la integració de la solvència en mitjans externs en el sentit de que quan s'acrediti la solvència, quan una empresa acredita la solvència a través d'una altra empresa, existeix una responsabilitat conjunta. D'acord? Per tant, si una de les dues empreses, o si l'empresa que ha presentat aquests mitjans no els compleix, té responsabilitat juntament amb la contractista en relació a la correcta execució del contracte i després cal acreditar que es disposa d'aquests mitjans externs i fins i tot podem exigir als plecs que l'empresa que aporti els mitjans externs realitzi aquella part de l'activitat en relació a la qual els ha portat de forma directa. Mitjans d'acreditació, bàsicament que comença a obrir-se una mica i es poden presentar altres mitjans més enllà dels que estableix la llei. Jo estic anant al revés perquè el que veig aquí no és el mateix. Però... Altres novetats. En relació a la solvència, tenir en compte que pel que fa al volum de negoci s'estableix que és el millor exercici dels darrers 3 anys i que en cap cas es pot exigir més d'una vegada i mitja l'import del BEC. És a dir, no podem utilitzar la solvència econòmica per ampliar la tipologia d'empreses o el volum de negoci de les empreses que volem fer entrar. La classificació sempre substitueix a la solvència econòmica i financera. Pel que fa a la solvència tècnica, també una mesura similar a la solvència econòmica, en el sentit que l'exigència d'experiència passa de 10 anteriorment a 5 anys en els contractes d'obres i de 5 a 3 a la resta. En els contractes no harmonitzats o en els d'obres inferiors a 500.000 euros, de BEC no es pot demanar un nombre determinat d'activitat en les empreses de nova creació. Això està molt bé, però ho heu de tenir en compte. És a dir, que sempre heu de tenir en compte aquesta excepció, perquè tu no saps quines empreses se presentaran. Per tant, aquelles empreses que t'acreditin que són de nova creació, no els hi pots exigir una experiència de 5 anys si resulta que fa un any que s'han creat. Has de buscar mitjans alternatius. I finalment, una cosa que era ja de cajón, que és que els títols acadèmics i professionals que es podien demanar com a solvència, també es poden referir al personal tècnic que executa el contracte. Jo dic, sobretot, que es refereixin al personal tècnic, perquè, és clar, a mi la titulació del gerent, doncs, jo que me n'alegro, però, sincerament, jo el que vull és que l'arquitecte, l'enginyer, tingui la titulació, que és el que em farà els dibuixets, el pont, tal, o sigui, una certa tranquil·litat d'esperit em dona molt més que el fet de que el directiu tingui 3 màsters i més tenint en compte el preu que van els màsters últimament. Con lo qual, doncs escolteu ja, anem per feina, vale? En fi, anem per als criteris d'adjudicació com a novetat important. Jo crec que aquí hi ha molta feina a fer. És un tema, ara diré, apassionant, poder no, però és que ja, com que m'hi fico tant, però sí que aquí hem canviat molt, ha canviat molt la llei. Comencem-nos a oblidar del millor preu del contracte i comencem a parlar de la millor relació qualitat-preu. La llei ens la defineix com una combinació d'un criteri qualitatiu entre el concepte del qual inclou també qüestions socials ambientals, és a dir, política pública, qualitat i política pública van vinculats, i després el criteri econòmic, una combinació, i quan parlem de criteri econòmic, i ara quan tanquem amb el cicle de vida ho acabarem d'explicar, el criteri econòmic no és només el que ens costa pressupostàriament, ostres, això ha quedat, pressupostàriament, sinó que estem parlant de rendibilitat, estem parlant de costos. Criteri qualitatiu i criteri econòmic que va més enllà d'estrictament allò que ens costa a compte de pressupost. Altra qüestió important en relació amb els criteris de valoració, que és el tema de la vinculació amb l'objecte del contracte. Què passava? Quan posàvem determinats criteris de caràcter social, ambiental, de caràcter de responsabilitat, ens deien, no té vinculació amb l'objecte del contracte. Doncs jo crec que la directiva i la llei, en comptes de fer una cosa molt més còmoda, que era dir, no cal que estigui vinculat amb l'objecte del contracte, doncs no, doncs ens agrada donar-li voltes. Llavors, pensem,
com podem ampliar el concepte objecte del contracte? I aleshores el que ens diu la directiva i el que ens diu la llei és que l'objecte del contracte no és només l'objecte material del contracte, sinó que en un exercici de conceptes jurídics indeterminats fins al fin, ens diu que pot ser el procés de producció, prestació o comercialització amb referència als aspectes ambientals, socials, sostenibles o justos, i altres processos de la vida del producte o servei, encara que no formi part de la seva substància material. Bueno, l'avantatge és que això està en el 145, que ja tens un altre article que et dona la llisteta. Per tant, diguem-ne, vas amb aquest apartat i l'altre apartat i dius, mira, sí, perquè veus, la mateixa llei em diu que això és, pot tenir vinculació amb l'objecte del contracte. Per tant, què estem fent? Doncs, bueno, com dèiem al principi, és a dir, els criteris de valoració són una font important de fer política pública i, per tant, ens donen aquest àmbit molt més ampli. Qüestions concretes a tenir en compte en relació als criteris d'adjudicació. Es manté la distinció entre fórmules i judici de valor. Des del meu punt de vista, erròniament, però això és una opinió personal, perquè el tema del judici de valor ens porta tots molt mal de cap. Els contractes amb mà d'obra intensiva i, en els de seguretat privada, no us pregunteu en quin moment el lobby de seguretat privada va poder posar aquesta cunya, ¿vale? Perquè jo, o sigui, perquè el de seguretat privada concretament... El preu no pot ser l'únic criteri, és a dir, els de mà d'obra intensiva en general i concretament els de seguretat privada. El preu no pot ser l'únic criteri d'adjudicació, important, perquè mà d'obra intensiva són neteges, per exemple. En els contractes de serveis a les persones, que són els de l'annex 4 i en les de prestacions intel·lectuals, els criteris qualitatius han de ser d'un mínim del 51% del total amb comitè d'experts, i ara deixarem un apartat dedicat al comitè d'experts, saltarem el 145.7 que diu que les millores s'han d'especificar i no poden ser més d'un 2,5% dels criteris, per tant, si voleu millores, no valen aquelles millores de et regalo hores de servei, has de dir exactament quines, perquè una millora d'hores de servei és evident que és una millora de preu, i per tant, no la podem considerar una millora en aquest sentit. I el comitè d'experts. Llavors, el comitè d'experts finalment han decidit que, bueno, vale, d'acord, ja no cal que siguin externs, ara ho farem molt millor, ara poden ser interns, però no poden ser de l'òrgan proposant. Doncs jo sempre em faig la pregunta de si a partir d'ara doncs l'informe tècnic del contracte de neteja me l'haurà de fer l'informàtic i el del programa informàtic me l'haurà de fer el cap de manteniment. Què dir? Què dir en relació a això? A veure, en administracions grans encara, en les petites doncs plantegeu-vos coses com els externs o el Consell Comarcal, la Diputació... O no puc dir res més perquè el que jo faria probablement és il·legal, amb la qual cosa jo aquí em quedo. Això està sortint amb streaming, mare de Déu. En fi, comprovació dels criteris. El que hem dit abans, els criteris de valoració han de ser avaluables en condicions d'igualtat i s'han de poder comprovar. I cal especificar quins mitjans de comprovació utilitzarem. Això és bo, per què? Perquè nosaltres podem exigir al contractista que durant tota la vigència del contracte ens aporti documentació o el que nosaltres considerem perquè puguem fer aquesta tasca de comprovació, com per exemple demanar-los als TC1 i TC2 pel que fa al compliment de salaris, com per exemple demanar-los si amb la llista de personal quantes persones amb risc d'exclusió han incorporat en aquell o qualsevol altre criteri o que de tant en tant et portin, si cal, una analítica del producte de neteja que estan fent servir per assegurar-te que no és tòxic o que no té, que té les mesures ambientals que siguin. Per tant, no us talleu. És a dir, aquest sistema de comprovació, si nosaltres especifiquem quins són aquests sistemes de comprovació, no hi ha cap problema en què comportin que l'empresa o que el contractista ens faci una sèrie, ens aporti una sèrie de documentació o el que sigui. Tant com amb cicle de vida, què és el cicle de vida? A veure, la llei ens diu que quan utilitzem criteris basats en la relació cost-eficàcia o en base al preu o al cost del producte al servei, o quan el criteri del preu es plantegi en base també a la rendibilitat del producte al servei. Què vol dir això? Vol dir que quan jo parlo de preu, que no vol dir el que pagaré,
sinó quan jo parlo de preu o de cost del contracte, no estic parlant de que aquell contracte pressupostàriament em costi 150.000 euros, o 153, estrictament el preu de l'oferta, sinó del que estic parlant és de quins costos més té aquell contracte, que poden ser costos d'adquisició, costos de producció, costos de comercialització, costos durant el contracte de consums i de manteniment o costos posteriors de recollida i reciclatge. Aquests costos jo els puc, no sé com dir-ho mai, per tant els hi puc donar un preu. Jo sé, per exemple, que el litre d'aigua em costa tant, d'acord? I jo li cito un contracte de jardineria. Dic, doncs faci'm la jardineria o arregli'm les, o posi'm plantes doncs, en aquests espais verds. I aleshores hi ha una empresa que per 100.000 euros em fa una proposta en la qual doncs, em diu que plantarà unes plantes tropicals estupendes. Vale? I una altra empresa que en comptes de per 100.000 euros em diu que per 120 em posarà uns cactus estupendos. Si pot ser que no sigui un parc infantil. Per qüestions òbvies. Vale? Aleshores, a partir d'aquí, jo tinc una oferta de 100 i una oferta de 120, d'acord? Però resulta que l'oferta de 100, que és la planta tropical, jo li puc exigir en el plec que em digui quants litres d'aigua de rec gasta aquesta planta, aquest contracte al mes, a l'any, o etc. I li puc demanar exactament el mateix, demano això. Què passa? És evident, això ho sabem tots, no sé quina és la quantitat, però que és probable o és possible que a l'hora de la veritat els costos d'aigua d'una jardineria amb plantes tropicals doncs siguin de 50.000 euros. Estic posant quantitats absolutament inventades. I per tant que aquell contracte que valia 100.000 euros em valgui 150.000. Jo només em pagaré 100.000 a l'empresa, però me'n gastaré 50.000 amb aigua. Vale? I que el de les plantes, el dels cactus, tot i que em costa 120.000 euros, poder només me'n costi 10.000 d'aigua. Per tant, aquell contracte, tot i que pagaré pressupostàriament 120.000 euros, hi ha 10.000 euros d'aigua, que pagaré, per tant, me n'estalviaré 40.000. D'això, explicat grosso modo, d'això estem parlant quan estem parlant de cicle de vida. Des dels costos de manteniment de tòner amb les fotocopiadores, des del que comporta reciclar un producte que poder no és un cost que jo tinc com a administració, però sí que és un cost ambiental o social que tenim. Quina és la diferència entre el que serien costos d'adquisició, producció o costos de manteniment? Que els costos de manteniment nosaltres sabem que valen perquè els paguem. Per tant, aquí el cost del cicle de vida és molt fàcil de calcular i el pots establir. Quan parlem de costos de recollida i de reciclatge, serien tots aquells costos, anomenats costos d'externalitat, que cal determinar monetàriament i verificar. I per tant, que nosaltres d'entrada necessitem un paràmetre estandarditzat que ens digui què val el CO2 emès a l'ambient o què val doncs, amb la contaminació lumínica o etc. Per tant, aquest sí que és més complicat de poder-los aplicar com a cost de cicle de vida. Tinguem en compte per això que, en principi, ja el cost del CO2 ja està valorat. Per exemple, amb costos de contractes d'obra, costos ambientals de contractes d'obra, l'ITEC té una llista de costos ambientals de materials, per tant, també el podeu utilitzar. En qualsevol cas, el que et diu la llei és que el mètode de càlcul del cicle de vida pot venir d'una normativa de la Unió Europea que ara per ara encara no està aprovada, o del que s'estableixi al plec, sempre que sigui verificable, accessible o que indiquin les dades. Per acabar, aquesta és la pàgina web, dir-vos que des de la Direcció General dos coses volia dir. La pàgina web és aquesta, però tenim un acord amb la Direcció General d'Administració Local. Per tant, tots els que entreu en facilitat habitualment al Municat, teniu en el Municat, a la dreta, on diu, em sembla que diu links d'interès o alguna cosa, directe a, hi ha un apartat que posa contractació i aquest apartat va directe a la pàgina web de la Direcció General. Per tant, no cal que piqueu tot això perquè estem al Departament d'Exteriors i ves i qui ens troba. Vale? Perquè, esclar, arribar a la conclusió que estem al Departament d'Exteriors, doncs, bueno, fàcil no és si no t'ho han explicat. Per tant, doncs, si veieu que vull dir, és molt més còmode, si vosaltres eventualment utilitzeu el Municat com a font d'informació, doncs sapigueu que podeu anar directe aquí. I després dir-vos que en principi, des de la Direcció General estem intentant
ens està costant temps i suor, però començar a buscar algun sistema pel qual puguem donar alguns paràmetres de cicle de vida o començar a donar alguns paràmetres quan tinguem govern. Moltes gràcies. En teoria ha d'haver-hi algú aquí repartint micros. Allà, vale. Quatre preguntes i curtes, vale? Allà. Hola. Con la finalidad de la innovación tecnológica, había la posibilidad, como criterio de valoración, de apreciar nuevas alternativas al objeto del contrato. Eso tenía unas consecuencias económicas, cualitativas, incluso de aspectos del modelo funcional. En el aspecto económico, una alternativa puede ser más económica o menos económica que la prevista en el proyecto licitado. Además, tendrás que comparar para determinar la fórmula económica, cuál es la mejor oferta económica, distintos criterios según una alternativa u otra. Luego está el aspecto de cómo redunda todo eso en el valor estimado del contrato incluso en el presupuesto de licitación. No. A veure, mai les variants mai per sobre de BEC, ni de preu de licitació. Vale, por lo tanto serán variables siempre que sean iguales o más baratas. Evidentment. Sí. De todas maneras serán distintas. Sí, clar. Pues no parece razonable valorar de la misma manera una variable que en valor de mercado, en valor de precios unitarios de mercado, sea en sí más barata que la otra. Estás valorando una baja cuando una t'emplea... No, em sembla que no m'he explicat bé. És a dir, no estàs valorant una baixa, estàs valorant opcions. Sí, però si tienes en cuenta variables distintas, evidentemente estas variables distintas tendrán como consecuencia una oferta económica diferente. Sí, clar. Dues de la mateixa empresa, per exemple. Ah, tendrá que presentar las dos. Sí, és clar. Una con el proyecto básico y otra con la alternativa. Sí, no. A veure, tu fas una obligació de resultat, això per començar. Per tant, tu no dones concretament exactament què vols, per entendre'ns. Tu no estàs dient... Tu dius... L'alternativa me la va definir el licitador. Evidentment, l'alternativa te la defineix el licitador, que et pot presentar una alternativa. Et pot presentar una alternativa, si vol. Sí. Alternativa junto con la oferta básica. No. Una alternativa solo. Entonces... Dos, l'alternativa sempre són dos. És a dir, jo presento, en comptes de presentar una sola oferta, em presento dues, una amb taula de roure i l'altra amb taula de pi. Vale. Perquè jo no li he dit si la volia de roure o de pi. Entonces... I explico les avantatges de cada una de les taules i la diferència de preu de cadascuna. Vale. Una part dels criteris sempre serà l'econòmic. ¿Cuál es la oferta más barata? ¿Sí? Siempre. Bueno, però aquí no, clar. Aquí l'oferta més barata, segons, evidentment, la variant, clar. Por lo tanto, según la variante, tendré que establecer una comparación con los demás licitadores que presentan variantes diferentes. Sí, és clar. Sí, no, dona més feina. Sí, has de fer. Evidentment. Però què criteris objectius de fórmula se poden aplicar? Però tu estableixes els criteris objectius, tu estableixes les fórmules. Sí, però fórmules cuyas variables no las conozco. En la básica sí, pero no, en las alternativas no conozco las variables. La alternativa me la va a dar el... La oferta te la fa... Clar, l'alternativa... Y no tenemos por qué imaginar cuál pueda ser. Por lo tanto, no voy a tener una fórmula aplicable para hacer la valoración económica. Sí, que la fórmula aplicable sí. El que no tens... Sí, es depèn de com la combinis amb els criteris qualitatius. Clar... Vale, pero entonces aplicaré la misma fórmula económica al proyecto base que a las alternativas. No, es que no hay un proyecto base. Sí, hombre, el de la licitación. No, porque el proyecto base no está el proyecto base. Vale. No sé si me explico. Vale, de acuerdo. No habrá ningún proyecto base. O sea, no es una alternativa sobre el proyecto básico, sino alternativa sobre una especie de anteproyecto de... Es que no estem parlant de projectes. Sí, estem parlant d'obligació de resultat. O sigui, no estem parlant d'un projecte base, estem parlant de... Jo, vull dir, és que ja ho sé que és una forma molt simple de dir-ho, però, és a dir, jo valoraré el preu de la taula, però, evidentment, el sistema qualitatiu de les variants el valoraré diferent. Sin embargo, habré establecido antes un valor estimado del contrato. Evidentment, clar. Sin embargo, con una concreción insuficiente para hacer eso mismo. Bàsicament, sí.
Clar, sí, sí. Evidentment és menys concret. Perdona, però és que si no, no tindrem temps a les 4. La idea era una mica aquesta. Més preguntes? Més preguntes. Ara ningú voldrà fer més. No, és fatal. No? Pues no. Pues no. Ah, sí. Gràcies. Hola. És per salvar-te, eh? Gràcies, gràcies. T'ho tindré en compte. Era referent a la solvència econòmica i financera que es pot substituir amb serveis professionals per l'assegurança l'assegurança que tinguis contractada de riscos. En aquest cas, el valor de l'assegurança ha de cobrir el preu de la licitació o el preu de lo que se li adjudiqui. O sigui, si tu, per exemple, vas per lots i dius... L'article és... No, bueno, no cal, vull dir, si no, era perquè si, com que aquí has posat que el volum de negoci no ha de ser superior a 1,5 vegades del BEC, el que no pots exigir és una assegurança de riscos desproporcionada als riscos reals que puguin haver. Clar, i a més a més... Jo mouria en aquests paràmetres. En relació a l'adjudicació. Evidentment. Perquè no en relació a el que tu licites, perquè potser estàs licitant 200.000 euros, però només li vols adjudicar un lot. Ah, no, sempre en relació al lot. A veure, la solvència sempre en relació al lot. Quan jo dic només d'una vegada i mitja al BEC, vale? Si tu estàs demanant solvència i l'empresa se't presenta amb un lot, evidentment la solvència ha de ser en relació al lot que es presenta. Si es presenta a tots? Si es presenta a tots, a tots. Com la classificació, quan fèiem classificació? Quan fem. Vale? És a dir, la solvència i, per tant, l'assegurança, si tu limites la licitació a dos lots... i l'empresa et diu, perquè esclar, l'empresa t'ha de dir abans de començar quins lots es presenta, en el mateix sobre, aleshores la solvència ha de ser en relació als lots, clar. Dos lots, 1,5 diguem-ne, vegades el BEC de cada lot, sí, sí, de cada lot al qual es presenti. I l'assegurança el mateix. Ah, exacte, exacte. Quan parlaves del control de l'execució dels contractes, sí. En relació amb l'obligatorietat que tenim de designar un responsable del contracte, a ell li recau bona part de la responsabilitat de controlar aquesta execució? És la seva feina, sí. Perquè ningú tampoc vol que se'l designi ja, responsable del contracte. Jo sempre faig la broma de que aquest article l'hauríem de passar, en el nostre cas, a la Secretaria de Funció Pública i en el vostre cas, no ho sé, al cap de Recursos Humans. És a dir, a veure, si, jo dic molt seriosament, és a dir, jo crec que la figura del responsable del contracte, tal com està plantejada i tal com volem plantejar de futur, el que han de ser la contractació, pensant sobretot en aquesta prestació de serveis públics, el responsable del contracte hauria de ser una categoria laboral, bàsicament, ho dic en sèrio. És a dir, hauria de ser algú que assumeix un nivell molt alt de responsabilitat i que té moltes hores de feina i, per tant, aquest nivell no pot ser... Clar, llavors, què passa? Que un administratiu no vol ser responsable del contracte o determinats tècnics. I això és un problema, però esclar, és un problema estrictament organitzatiu i bueno, s'ha de, jo crec que amb el temps acabarem trobant la fórmula. Segueixes podent fer amb responsables externs, el que passa és que a mi aquest és un sistema una mica, a part de costos, també dius, a veure, si jo ho externalitzo i a més qui ho controles de fora, què controlo jo? Has de controlar de fora, al final. Però sí, sí, el tema del responsable del contracte és un problema perquè té un nivell important de responsabilitat, tot i que evidentment tot el que fas és a nivell de proposta, és a dir, no és a nivell de decisió, també tinguem en compte, però sí que... A veure, jo crec, clar, no, tampoc, perquè també ens passa una cosa, llavors si poses el cap de servei no hi va. No, a veure, parlant en plata, probablement perquè té altra feina. Per tant, és un problema. És un problema, jo crec, molt organitzatiu, perquè per una banda no pots retribuir o donar, diguem-ne, segons quins nivells de responsabilitat, segons la persona que realment ho faria bé, o que és la seva feina, i per altra banda, si tu li eleves el rang a la persona que t'ha de fer de responsable del contracte, aquesta persona té unes altres obligacions, un altre contingut funcional a la seva feina i per tant tampoc ho pot fer. Vull dir que és un problema. També és veritat que hem de pensar sempre que el nivell de responsabilitat, per molt alt que sigui, és un nivell de responsabilitat que sempre finalitza en proposta, és a dir, mai un responsable del contracte resol un contracte, vale? L'únic que fas a nivell de proposta i una proposta i evidentment l'òrgan de contractació sempre pot fer el que vulgui, per tant, però sí que és un problema en aquest sentit.